Hi ha un dilema evident, o sigui, que és que les indicis i les evidències de corrupció a Catalunya i de finançament irregular de Convergència Democràtica de Catalunya no poden negar la dimensió d'una operació electoralista que segurament neix de les clavegueres de l'Estat, i el mateix, que sigui una operació electoralista i que sigui una operació nascuda d'un impuls polític de l'Estat espanyol no pot negar l'abast de la corrupció a Catalunya. A Catalunya avui és sense garanties de no repetició. I qui digui que això no és real, que el finançament irregular i il·lícit dels partits polítics és mentida, una, que recorri a la Hemeroteca Judicial sentències fermes, que es Filesa, que es Treball, que es Turisme, que es Pallerols, amb indult inclòs, i que recorri sobretot aquelles declaracions de l'expresident Jordi Pujol, que va dir que si entraven per aquest camí tots prendrien mal. I ho va dir a Ágora, a la televisió pública de Catalunya, ara fa 5 anys, precisament arran d'aquelles declaracions de l'expresident Maragall sobre el 3% en el cobrament de comissions pel finançament dels partits polítics. Una dinàmica corrupta i corruptora que no només afecta Catalunya, afecta l'Estat espanyol, ha afectat el sud d'Europa i afecta fins a CDU de Helmut Kohl, Alemanya. Hi ha la voluntat òbvia de condicionar, d'alterar, fins i tot de violentar el cicle polític electoral. El que passa que aquí també hi ha una prèvia. La corrupció ja ho alterava. Sí, abans que hi hagués aquesta operació, la corrupció ja era un tema a l'agenda d'una futura república catalana lliure de qualsevol mena de corrupció, de frau, de nepotisme, no? o de corrupteles, però és obvi que vol condicionar profundament el cicle electoral, i això és per